Anem amb el grup tercer de la segona divisió B, marcador Saragossa B 2, Olímpic 1, Huracán 3, Mestalla 0, Reus 1, Atleti Balear 0, Manacor 1, Orihuela 2, Badalona 1, Mallorca B 0, Dénia 1, Ontinyent 1, L'Hospitalet 3, Andorra 2, Llagostera 0, Sant Andreu 0, Gandia 0, Lleida 3. Els punts de l'Esporting Maonès per al Terol. Anem a veure dos partits seguits. Un, la victòria de l'Orihuela davant el Manacor. I el segon partit, el derbi valencià entre l'Huracán i el Mestalla. La victòria de Manacor afiança l'Orihuela en la segona plaça, però avui els de Xer Garitano han hagut de superar un gol en contra. Este de Rubio, nascut en un valor retrucat des de la banda dreta. Els balears, que són penúltims, se n'han anat al descans amb avantatge en el marcador. Al minut 55, este clar penal a Fuentes significa l'empat i canvia el signe del partit. Ivan Espadas és l'encarregat de transformar l'1-1 des dels 11 metres. L'1-2 ha arribat al minut 77. Valor que Ivan Espadas controla en l'àrea i deixa arrere per a que Piñero engalte les malles. Nuestro objetivo es ir partido a partido. Tenemos el objetivo del playoff. Vamos pensando en eso. Ahora tenemos el partido de Llagostera, pero este partido era fundamental. Conseguir dos victorias seguidas es difícil. Amb tot a favor, els oriolans han pogut fer algun gol més. L'1-2 els assegura pràcticament la promoció. L'Huracán va apagar les il·lusions del València-Mestalla molt ràpidament. Només havien passat 3 minuts de partit quan David Fas, amb assistència d'Omar, va inaugurar el marcador per als de Nico Estévez. Els del filial blanc i negre intentaren acostar-se a l'àrea de Paco, el porter local, però no aconseguiren crear massa perill. Sí que ho va fer l'Huracán en jugades com esta, on William podria haver anotat el segon per als seus, anul·lat, això sí, per... En la segona meitat, els locals van dominar clarament. Al minut 14, Pablo Morgado va fer el 2-0. 15 minuts després, el Mestalla es queda amb un home menys per l'expulsió de Joel, que acabava de eixir al camp per fer un penal a Morgado. David Fas va ser l'encarregat de convertir-lo en el 3-0 definitiu. L'Huracán torna a ocupar la tercera posició i continua la lluita per l'ascens. Els de Sergio Ventós hauran d'evitar cometre errors per no regalar més punts. El gol temprano que hemos hecho, bueno, se ha demostrado que bueno, hemos tenido una superioridad y eso ha hecho que nos llevemos este resultado, ¿no? Tanto el miércoles como hoy, pues los errores defensivos, sobre todo Balón Parano, nos han marcado, pero digamos dos partidos pues que tanto hoy con un saque de banda a los 5 minutos como una falta lateral y la acción del penalti, pues, y el otro día pues dos acciones a Balón Parano nos han costado 6 puntos. I l'Olímpic va perdre una bona ocasió per a puntuar en la seva visita a Saragossa. El partit es va decidir en la recta final de l'encontre. A falta de 4 minuts, el Sativí Alcolea va empatar neutralitzant així l'avantatge dels locals. Semblava que almenys un punt viatjaria cap a la Murta, però en el primer minut de la prolongació va fer el segon el Saragossa B per mitjà de Brian. Derrota de l'Olímpic, que encara té marge per a obtindre plaça de play-off d'ascens. Creo que es demasiado castigo para el partido que hemos hecho, perder y encajar dos goles además. Y creo que es un premio excesivo para el Zaragoza, aunque no dejo de reconocer que también han puesto mucho o todo de su parte para ganar el partido. Empata un en l'altre derbi autonòmic de la jornada, el que enfrontava el Dénia i l'Ontinyent. Per als dos equips no perilla la permanència i es poden permetre empatar, com ho han fet esta mateixa vesprada. Repartiment de punts entre Dénia i Ontinyent en un partit poc vistós. La primera part no ha tingut dominador clar del joc. El Dénia ha disposat d'alguna ocasió més que l'Ontinyent. Este remat de Raúl Muñoz ha sigut l'oportunitat més clara per als seus en els primers 45 minuts. A valor parat ho provava el Dénia. Al minut 14, Rubén ha avançat els locals davant la passivitat de la defensa de l'Ontinyent. Bona maniobra i bon gol per inaugurar l'electrònic. El Dénia es trobava més còmode en el terreny de joc i en esta jugada a Sant José, lliure de marca, remata desviat. Els d'Ontinyent, sense claretat, buscaven la porta contrària. La segona meitat ha estat marcada pel joc trabat degut a les moltíssimes faltes assenyalades. En una d'elles ha empatat l'Ontinyent. Juan Navarro aprofita un mal rebús de la defensa per equilibrar el marcador. Els locals continuen buscant la porta aprofitant el valor parat, mentre que l'Ontinyent oferia una millor versió que en la primera meitat. Al 26 li han anul·lat un gol al Dénia per fora de joc. Al remat, empat a un i els dos equips que hauran de continuar sumant per assegurar la permanència.
Hay que ser justos y creo que el partido ha sido un partido muy equilibrado en todas las facetas del juego. Sabíamos que era un campo muy complicado, que el Denia llevaba una trayectoria muy positiva y que en casa se estaba haciendo muy fuerte. Creo que nos hemos adaptado bien. Tenemos 44 puntos, hemos sumado un punto, somos el Denia, el equipo con el presupuesto más bajo, es para hasta cuántos equipos firmarían la situación y la posición que nos encontramos nosotros. Contento con el esfuerzo de los jugadores, lo han intentado hasta el final y bueno, pues enfrente tenía un equipo que no lo pone nada fácil. Gandía, en el partido que enviste en Nou 2 esta vesprada, enviste la imagen lamentable de la jornada y sí protestaban los jugadores del conjunt blanquiblau, del Guillermo Laue, del Gandía, porque no han cobrado les seues nóminas, el seu sou. Veiem el 0-1 que ha rebut els del Guillermo Laue, gol d'Imaz, era la primera part, gol del Lleida. El 0-2 ja en la segona part, l'autor del gol, Jorge, marca de tir encreuat. I el, veiem la repetició, com controla dins l'àrea, i el xut ras i col·locat per a marcar el 0-2. I este que veuen és el 0-3 ja en el descompte, Saifé, espenta el baló al fons de la xarxa. Aquí estoy para dar la cara. La he dado desde el primer día y la daré hasta el último. El partido lo he visto, un equipo que no piensa en jugar, que no piensa, que no está metido en la faena porque no estamos. Cometemos un error en un saque de banda y nos hacen el gol. Nos equivocamos en el saque de esquina, nos hacen un contraataque y todo lo que habíamos trabajado y sabíamos dónde nos iban a hacer mal, nos hacen el segundo gol. Siguen viviendo de nuestros errores, pero porque el equipo no está. El equipo está fuera de sí, estamos todos descentrados. En el fútbol femenino.